noche, subiste a mi coche. Jo crec que no feia falta ni la cançó, no, no, per a que endevinareu... Sí, en el públic. Per a que endevinareu a qui anem a entrevistar. Clar que sí, ells són Nebulosa, el grup d'on ara format per Maria Bas i Marc de Sousa, grans triomfadors de la primera semifinal del passat dimarts ací al Benidorm Fest. També ens acompanya Artur de la Fúmiga. Artur, que has col·laborat en tot el procés creatiu, has coordinat ara coses ahir també. Realment he tirat una maneta, eh? I ja està. Així però sempre totes... n'hi ha uno de la Fúmiga en tots els puestos. Són com FM, però en home. Com esteu? Marc, hola, Maria, com esteu? Pues, molt bé, molt bé. Molt, un poquet nerviosos, però molt de vanida, dis o quasi pots. De vanida. No, però nosaltres per allà baix diguem... A Mec no li pots dir de vanida. No, tu no dius desvanida, nosaltres per allà baix diguem desvanida. Desvanida. Pots dir això quan tu vulguis. Deixar la S. Escolteu, primer que res, enhorabona pel resultat. És que això hi ha que dir-ho, 149 punts, vull dir, en la primera semifinal. Però jo ja... És que més que amb el resultat, jo em quede a com... Si em venia avall tot el pavelló cantant la vostra cançó, com ho vau viure des de dalt de l'escenari? Com tremolava, eh? Com tremolava. És que era impressionant. Pues, la veritat és que el fet de portar auriculars no et deixa massa interactuar, no? Però es sentíem, eh? Es sentíem. Es filtrava per el micro. Sí, sí, és que es colava. Notava la vibració, sí. Mm. I vosaltres, com seu, vull dir, com s'ho vau passar? Perquè nosaltres... Lluís sí que estava allí. Home, perquè no. Ell estava ahí, no podia faltar. La més zorra. Nosaltres ho vam veure per la tele, i clar, no és el mateix. Però vosaltres, que diu que vibrava tot, com va ser viure aquesta experiència d'aquesta primera semifinal? Doncs pues passa molt ràpid, la veritat. Sí. Com per ara recordar, no, que dius, m'haver agradat poder saborejar-me més la situació, però la veritat és que va ser molt emotiu i molt bonic. Molt èpic, va ser molt èpic, sí. I per avui esteu més tranquils o més nerviosos? Sí, com aquest del dimarts al dissabte n'hi ha un... Sí, estem més tranquils. Sí, no? Heu pres ja el sol? Coneixeu més l'escenari, no? Sí. N'ha hagut temps. Esteu més a gust. N'ha hagut temps. Bueno. Òbviament està tot un poc més assentat i estem més confiats. Clar. Esteu més còmodes també. Artur, tu on estaves quan estàvem fent l'actuació? Estaves entre bambalines, estaves baix en el públic... La veritat és que és bastant indigne perquè ho veus des d'una televisió en un delay de por, és com... Realment, gaudir de la seva actuació no gaudixes, no. Però és el que ja estàs ahí darrere, se diu una green room, se diu això. Jo és que tot això per a mi és nou, green room i tal, però la veritat és que des d'ahir darrere només escoltava bramar a la gent i va ser molt emocionant. Jo sabia que ells no escoltarien molt, però lo dels Sinners... Però des de darrere era molt loco, eh? Molt loco. Molt però loco. Paties? Vull dir, alguna pues cosa que, per favor, que tot isquera bé, que... Sabia que tot anava a eixir bé perquè en tots els assajos sempre ho havien fet bé, però crec que a Mari la vaig veure més disfrutona encara que de normal, i avui va ser disfrutona, eh? Patia més per mi, que estava fent play, va preocupar. Supercomplicat. De veres que des de casa no es va veure, però a Josu, a un dels ballarins, se li va enganxar el pantaló durant una mica de segon, ho va salvar com un absolutament professional. Ostres, que és. Doncs no, no ho va ser increïble. Des de casa no es va notar, però jo hi vaig passar... O sigui, vaig patir moltíssim durant 3 segons i després va ser encara millor, perquè és molt difícil no? Tindre com un moment de conflicte i després eixir com a més d'horra que mai, jo perquè no, a més... No em vaig ni enterar. Vosaltres no s'enterareu. No, jo sí que ho vaig veure, ja el tenia darrere i no, clar. Però va resoldre molt bé. Va resoldre I jo no crec si que encara avui més, no? Perquè jo ahir estava parlant clar, de ell... Clar, avui més gana per aquells que millor, perquè tots els assajos van eixir superbé i a ell li va donar un poc de pena això. Just en l'actuació, no? Exacte. Però va ser meravellós. Però es va notar perquè en la puntuació ho va arrasar. Sí, no ens esperàvem per a res. No es va penalitzar. El vot deixar del és que estàvem mirant una altra cosa que no eren els pantalons. Això serà. O sigui que, per això cap problema. Escoltem un tastet a veure com reacciona la gent que tenim ací, a veure com sonava, a veure com sonarà això, clar que sí. Que mi pasado te devora. La incomprendida, la de piedra. Samaria ahí, la, en cabina. Ya sé que no soy quien tú quieres. Lo sé. Entiendo que te desespere. Lo sé. Pero esta es mi naturaleza. ¡Tú! Cambiar por ti me da pereza. Estoy en un buen momento. Solo era cuestión de tiempo. Voy a salir a la calle a gritar lo que siento a los cuatro vientos. Pero quina meravella, saps que no m'ho esperava jo que ho cantaren així en directe. Ja, i això que...
Però és que sé que el fas. La gent de Benidorm, tot el món ho comenta, que passa el que passa esta nit, la gent ha estat amb zorra tots els dies, des de juny, esmorzar, sopar amb zorra. Com vos sentiu anant per Benidorm? Sou les estrelles. Pues superorgulloses de tot el que està passant, perquè no ens esperàvem per a res això. És que és meravellós que arribi este missatge, perquè no sabíem com anava a rebre això la gent. Però és que és... Samarretes, majors. Vull dir, n'hi ha dos targets que són infal·libles. Uno són els gais i ara són les senyores de TikTok que s'han fet viral. Sí, això és increïble. Les xiquetes, els rocs, les viges... És com a tot el món. Però el videoclip en si mateix és molt reivindicatiu, traient a eixes dones, donant tot, vull dir, a mi jo m'avorrone quan el veig, perquè és tota una declaració d'intencions també, ja. Totalment. Nosaltres, en tots els missatges que hem rebut de la gent, també ens hem avorronat, perquè hem sigut vamos, aplastants, no?, de l'amor que ens han... que ens estan oferint, i estem molt contents. I li preguntaven, no?, abans de començar l'entrevista, a si estava nervioseta, dia que una miqueta, però és que jo trobo que no teniu motius, perquè veniu a un entrenament que ni Rocky ahí pujant i baixant escales. Vull dir, vosaltres és que s'heu preparat per tot això, perquè heu anat al Festival de Una Voce per San Marino, a veure si ho he dit bé. I ahir es vau quedar a les portetes de la semifinal, trobo. Bueno, a les portes era un càsting. Era un càsting, sí. No tenia res. Tu digues que sí. T'has de vendre. Anoche, no? En Anoche i en Glam. Van portar eixos dos temes. Vull dir que esteu entrenadets també en això dels festivals, sí, bueno, i tot realment, això. Realment estem entrenades per l'any eixe de rodatge que hem fet. Es van preparar a nivell de coreografia també per al directe. I també a nivell de tècnica vocal, pues jo porto molts anys, el que passa que, clar, quan vas a un càsting a Xina, pues van tindre problemetes tècnics, però després estem molt contents de tot el rodatge que portem durant un any, i penso que per a mi això és com un repte, no? I em sent molt orgullosa perquè he vist la meva evolució, encara que sempre soc perfeccionista i veig els fallets que vaig tinguent, no? Però que m'agradaria, pues, que avui fos algo èpic i bonic. Ho serà. Ja sabeu que a la premsa musical ens agrada molt posar etiquetes, i de vegades definir els estils, els gèneres, ens resulta un poc complicat. Però ho vau arreglar vosaltres, que vau fer aquesta etiqueta MP i MS, no? Molt de pop i molt de cinte. Expliqueu-nos aquesta fórmula tan perfecta. Bueno, és molt fàcil. A Mari li encanta la música dels anys 80, la música electrònica dels anys 80, va fer una llista de reproducció, i sintetitzadors per un tubo. A mi també m'agrada molt les cintes. Des que tenia 15 anys, el meu primer teclat va ser un Roland Juno. Artur pega cabotà, això. Sí. És que a mi me ho han pegat, això, també. I després ens agrada el pop, òbviament. Fans dels Beatles, pues, ja està. No té més història. Pop i cintes. En rodonet. Així ja ho tenim molt més fàcil. I això continua vigent. Vull dir, la música també, tots els temes, va evolucionant i tot, però això ho porteu com a bandera. Sí, perquè és l'estil que ens agrada. És la nostra essència, realment. Però que hem de parlar de que Nebulosa no és un grup que s'hagi creat ara, sinó que ja teniu una trajectòria darrere. Sí, el grup comença o arranca en el 2018, no? Explica-lo tu. A veure, Nebulosa sí, però estan preguntant-nos si... Sí, de tota la trajectòria. De la trajectòria, clar. Aleshores, abans teníem un altre grup en una altra formació i un altre estil de música. Era un rock més alternatiu, més experimental, podríem dir. No tan mainstream com això, no? Això és... La veritat és que ha arribat molt a la gent, perquè estàvem donant-nos a conèixer molt poquet a poquet, guanyant concursos... Però sí que estàvem agradant. En la cançó Glam vam guanyar el concurs també per vot del jurat d'Indicool. I això ens va donar un espigonet molt gran. Després també una altra cosa que ens va fer, que ens va donar molta visibilitat, va ser un concert que vam donar en València, en la Pèrgola, i junt amb Cristina Rosenbinge. I clar, ahir teníem molts espectadors, però el que ens va agradar va ser que la gent va vindre a aquest concert i va corejar i va cantar les cançons. Nosaltres ens pensàvem que veníem per Cristina
I no, se sabien les vostres cançons. També era per nosaltres. O sigui, que bueno, ara llavors va passar tota la vida, ja. Sí, ara ja, després del aparador de Benidorm Fest. Ja no es va tornar a sí, no. Ens van donar compte ahir en la roda de premsa que no podien quasi que caminar pel carrer. Que guai. Que locura és això. Però ara ja vos coneix tot el món, però jo sé que hi ha gent que encara vol saber més, més enllà de la vostra música. I és que, clar, anem coneixent un poc també de la vostra vida. Sou parella, teniu dos filles, vull dir, un estudi de gravació i una perruqueria, atenció, eh? No, perruqueria no. Com és això? Per no, si jo dic, però és perruquera? La perruqueria ho aclarir. A veure, aclariu això, perquè jo em vaig quedar boja quan em van dir això. És un centre d'estètica i spa. Ah, oh, cara. Era millor encara. Millor. Anem tots allí. La perruqueria és d'art. En alguna entrevista sí que fica que els dos sou perruquers. I dic, hòstia, i aquí estic gravant jo. Perquè és Andy Rubio. Exacte. Pues, si jo sóc premsa, qualsevol és premsa, saps el que vull dir-te? És herència de la meva mare i ara el centre el porta la meva filla. Ah, ja, jo dic, escolta, és que jo no sé com s'ho feu per a conciliar l'èxit este que esteu tenint en tots aixòs negocis. En fent tots moltes hores. Sí, sí, moltes però moltes no dormiu o ai, m'agradaria molt. I la idea és, en plan, li estaves fent les ungles a una Toni Dondara i te va dir, más zorra todavía. I vas dir, ahí hay algo. Tal qual. Carinyets, jo vull ser una coseta. Jo vas veure molt tapats pel tema que esteu cantant de Zorra. Ui. No sé si esta nit tindrem sorpresetes. No vols que ensenyin cama? Eh? No podem. No podeu? Ha de ser la mateixa, no? Pues no? Ha de ser la mateixa actuació. No es pot canviar res. No. De veritat? Sí, sí, sí. No pots eixir en ells, Guillem. Jo dic, serà el moment de raca, no? Però si de cara a venir sí que faria, a Eurovisió sí que faríeu alguna cosa... Sí que es poden fer canvis. ...distinta... Alguna cosa. Alguna és que ja s'ha donat per fet que se n'aneu, eh? Ja. Yeah. Jo parlo amb la gent de Benidorm i és el que em diuen, eh? Soc la veu del poble. Ja. Yeah. Vos imagineu ahir, faria alguna cosa distinta? Pues no hem pensat res. Nosaltres confiem molt en el nostre equip i pense que segur que aniríem a millor, segur, perquè tenen unes idees fantàstiques. De moment veig molta compenetració. No sé, Artur, has de mediar entre ells com a parella sentimental. Això de treballar amb una parella, com se porta? Això és, pues, per a mi és de les coses més boniques, i els ho he dit este matí, que m'ha alçat un poc sensibló, sí, perquè són molts... M'has fet plorar. Ho sé, jo també... Ai, què has dit? Jo també m'ha alçat així, m'ha alçat ja en els ulls plorosos i demés, perquè no vull que em passi així, vaig a respirar profund, però realment és molt bonic veure com una cosa ha nascut, primer des d'un somni perseguit per Mary des de fa molt de temps, i després des d'un Marc de Sousa que porta molts anys també en el món de la música i que de vegades jo sempre dic que és la persona més infravalorada del món de la música en valencià. Així que jo tenia una creuada un poc de que... Mira, però nosaltres tenim una perspectiva diferent, perquè nosaltres pel programa passen molts artistes, entrevistem a molts músics quan llancen un single, quan llancen un disc, i sempre el tenen en la boca. Clar, així sempre. Que d'infravalorada res. Marc de Sousa, Atomic Studio. Sí, festa en la casa del de Sousa. Això qui no ho ha cantat? És com el pare de la música en valencià, que ara està en auge també d'alguna manera. Pues bueno, així... faltava la mare, no? Ja tenim el fill. És possible. Jo crec que el més bonic és que ells facin això junts, perquè de veritat que passen aquestes coses tan boniques i passen en casa i després compartir-ho... Jo crec que tenen ganes de tornar a casa, compartir amb Neo i amb Marieta i tornar a una vida real. És que la gent normal, com ells, que es passen aquestes coses, per a mi sempre són un poc més boniques, i que passen en parella i en l'amor que se profanen tan fort, per a mi és com molt més bonic. Jo és que me queden aquestes cosetes, més que en números i tal i qual. Un aplaudiment per a l'amor, per favor. Que visca l'amor. No saben si estàs plorant, que vas en ulleres de sol. Per això no me les lleve. No, vaig a... Parlant d'amor, una cosa també molt important. A Ondara posaran una pantalla gegant per a seguir-vos. Bueno, jo sí. M'he enterat este matí i per això m'he posat nerviosa. Jo estava molt tranquil·la i de sobte m'ha sentit un àudio que estaven, diguem-me, jo dic, socorro, no vull sentir més, perquè si una pantalla, que si la televisió anava a anar allí, que, bueno, i la persona que m'ho ha dit, una amiga, Anna, pues estava nerviosíssima, diguem-me, de tot, bueno. Home, si l'escuda és sueca, és un gos, el d'Ondara pot ser una zorra a partir d'esta nit. Això sol és dibuixar-ho i proposar-ho. Anna, que no me la poseu nerviosa, que sols faltaria, eh? Escolteu que quan escoltem la vostra cançó, per exemple, hem estat comentant, no?, a la redacció, a uns li venen reminiscències de Fangoria, altres del PR de Rigoberta Bandini, també. Quina és la vostra inspiració, també? D'on veveu vosaltres? D'on s'inspireu per a portar endavant una cançó com esta?
La nostra inspiració realment ve del synthpop 80, que és com ha dit Marc, jo li vaig fer la meva llista en les meves referències i és el que a mi m'ha marcat molt en la meva infància i adolescència. Però això no vol dir que també els grups que nacionals, no?, que t'inspiren, pues sempre també els escoltes. I els actuals et referis. Sí, sí, pues, per exemple, pues, com pot ser Rigoberta, que has anomenat, pues, bueno, és una influència també de, actual. No? Nosaltres hem intentat posar un poquet la nostra música en el present, tot i que tampoc hem profunditzat massa en el present perquè som uns romàntics i ens agrada, pues, OMD, ens agrada The Cure, The Pitch Mode, bueno, tota aquesta fornada de grups, i grups també estatals com La Mode o com Radio Futura, en fi, no? De tota aquesta època. I un poquet d'actualització, sí. Sí, nacional i internacional, també, perquè ens agrada molt The Weeknd. També escoltem música moderna, més moderna, referís les tendències que hi ha, però també sempre està bé estar obert a tot, pense. Sí, estar un poc al dia, també perquè en l'estudi, pues, com bé sap Artur, sempre estem escoltant, no?, tot el que fa la gent d'ara, pues, des de Rosalía, Bad Bunny, vull dir, música... Quasi no se menja Urban d'este de ara, reggaetonero, el de Sousa, i ell diu, la mare que va, jo com m'ha clavat així. Ja teniu un DM de Rosalía o encara no? De moment no, no. Tot arribarà. No. Bueno. Sí. Parlem d'altres artistes, dels artistes que també estan en el cine del Benidorm Fest, perquè sí, és un certamen, no?, que esteu... d'una manera lluitant per anar a Eurovisió, però sempre que hem vingut ací i hem tingut tracte amb els artistes que estan ací, hi ha molt bon rotllo entre vosaltres. Superbon rotllo, superbon. Podria arribar a sorprendre o no tant. No ho sé, a veure si vosaltres vos ha sorprès. Hi ha molt de companyerisme i jo no m'ho pensava que... És que és com una família, no? I no n'hi ha ningun tipus de rivalitat i pense que entre tots ens hem recolzat moltíssim. I jo sempre, ahir de fet ho vaig dir, que llàstima no poder anar tots amb el món. Amb el Marla. Un gran grup, tots allí. La sensació que vaig tindre jo personalment en el moment de les votacions allí és que fins a aquest moment no em vaig adonar que estava en un concurs, òbviament ho sabia, no? Però no tenia aquesta sensació, era com si anàrem a fer una actuació compartint cartell amb altres grups i tal. En el moment de les votacions sí que va ser un poc com, ostres, aquí s'està avaluant, em vaig sentir com en un examen de GB, saps? I si fóreu una playlist i no estigui la zorra, quina seria la vostra preferida? Ai, la pregunteta. No, però no passa res, bueno, la cançó que més escoltaries. Brillos Platino és una cançó que per una certa similitud, igual que Bla, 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 però bueno, jo a San Pedro des del principi he dit que m'agradava molt i mireu, ha sigut... S'ha mullat, sí, sí. Que després ve gent i diu que no es mulla. Però això que em conteu, em sembla un poc que és com que ho has de viure per a creure-te-ho, no? Que des de fora dius, és que és una competició i ho és. I és quan ho viviu, dius, perquè tots coincidiu en dir el mateix, que no existeix aquesta rivalitat. No n'hi ha una sensació de rivalitat. Òbviament a ningú li agrada perdre, perquè això s'assina en la vida, però no n'hi ha una competició real. Cadascú ve a mostrar la seva feina i sap que ja està traient-li un rendiment d'exposició que no tindria d'una altra manera, i això ja és un regal en si, és ja estàs guanyant alguna cosa. I no se pot perdre, a més, és que jo crec que n'hi ha dos premis en el Benidorm Fest, no? Està el que avui Blanca Paloma li donarà a algú que no sabem, i el que Rigoberta li va donar a Vico, i Vico vos va a donar a vosaltres, perquè això sí que ja sabem per a qui és, vull dir, ahir no n'hi ha ningú tipus de dubte, ja heu guanyat. Sí, nosaltres en aquest sentit ens sentim ja molt, molt, molt nutrits i molt pagats en el Benidorm Fest. Vinga, jo et vaig fer un altre atracament, Marc. Tu que has treballat amb tantes bandes, podem dir Smoking Souls, Aspencat, Zoo. Ara, per exemple, has treballat en Oceans, també en Sapena, en Cactus. Un grup de l'escena musical valenciana, no val dir La Fúmiga, ho sent. No, per favor. Que t'agradaria que presentara candidatura al Benidorm Fest? Ostres. Atracament, ho sent. Ha de ser uno, perquè els has dit, estaria Colomet, per també, exemple, també. Guai, sí. Naina, que és una xiqueta que estem ara també intentant fer alguna cosa amb ella i que també seria molt interessant. Bueno, és clàssics, La Fúmiga, jo ja li ho vaig comentar una vegada. Que no, bueno, que sols poden pujar 6. Me dona igual. Que jo ja sé les regles de tot això. Sols poden pujar 6, no cal. Però s'han dit que l'escenari és molt gran. Sabeu tots. I altra vegada que podríem dir Neus. Neus també, òbviament. Neus, molt important, de Carcaixent, la cançó. Deixem fora gent, clar, òbviament, segur. Però això vol dir que en l'escena hi ha material de sobra, sí, per a participar en un certament. Clar que hi ha material, o sigui, n'hi ha molta gent molt pro.
saps? No sols la que gravem nosaltres en Atomic, hi ha gent fora de l'estudi d'Atomic, obviamente, que també fa coses molt interessants. Disculpeu que clave la cunya, però ells tindran una oportunitat en la Pèrgola, que a dia d'avui ja ningú més tindrà l'oportunitat perquè han cancel·lat aquesta programació. Entre d'altres i d'altres programacions que s'estan cancel·lant al País Valencià. Esperem que no passe, perquè si no, no hi haurà oportunitats per a gent que ve. Molt bona cunya, en realitat. Molt bé, molt bé. Aplaudiment! Tindre presència i tindre el suport també és molt important. És important, sí. Però abans d'anar a una cosa que ens interessa molt, que va, gent, jo vull parlar també del missatge, no? De la reapropiació de la paraula zorra, no? Que és un camí que ja van encetar, ho parlàvem també, Rigoberta, per exemple, amb Perra, o Zara també amb Puta, amb el seu disc. Vull dir, eixa reapropiació, eixa posada en escena, és una reivindicació, com s'ha gestat també aquest missatge des de tot, des de la lletra, el missatge, la música, la posada en escena, com s'ha gestat tot això per a arribar a ser, diguem, un producte complet, no? I un himne, que ho hem comprovat. I un himne. Això es gesta perquè és una cançó que és autobiogràfica i vam pensar que jo he tingut molt a dins que traure, no? M'he sentit com qualsevol dona o qualsevol persona marginada, discriminada, i arrel d'això vam pensar que havíem de fer una cançó que fos un poc terapèutica. I de fet ha sigut així, perquè la gent s'ha apropiat aquesta cançó, s'ha alliberat, perquè a mi em feia un poc de por el fet de com se l'aprendria la gent, no? Però així és el que estàvem dient a tota hora, que igual hi ha xiquets cantant la cançó, que és molt fort, no? Perquè és una manera de ressignificar la paraula, a gent major, que jo pensava que no l'entendria, però ha sigut tot el contrari, perquè la gent major es veu que ha patit molt i ho ha tingut ahí dins. O sigui, gent de 80 anys lliberant-se i de 90 és molt fort. Vaja. Perquè una cosa és els feministes... moltes gràcies. Estic abornada. Els feministes, la gent del col·lectiu, no? Que això és evident, però hi ha molta gent que ho té molt a dins i ho ha de traure, i ho està traguent. Clar, perquè no sols és que t'hagin cridat zorra, no? Sinó que t'hagin sentit zorra, d'alguna manera, que sentir-te apartat, sentir-te menyspreat, no? Senyalat, no? És de veres que ahir hi ha una cosa molt xula i que ens unís molt com a col·lectiu, siga qualsevol col·lectiu, que és el que tu dius de resignificar-te, no? O sigui, a mi, en el moment en el que ja veus el títol de la cançó i se diu zorra, dic, portem els maricons en tota la vida i això, que en el moment totalment. En el que te ho dius tu, clar. Deixa de fer mal, i més, si a més és un tema que li ho pots cantar i ballar, pues totes zorras, per favor. I casualment, ara ha eixit la sèrie El Zorro, no? Mm-hmm. Que ho ficava dalt en la semifinal. Jo crec que fort, haurien... Que fort, no? El poder de Mari, un poquet. Jo vaig pensar, altra vegada tios volguent ocupar un espai, no sé. Antonio Banderas. Ja es podria fer una peli de la zorra. Ojalá, no? També la podria dir. Ojalá, pues sí. Clar que sí, a la gran pantalla. El punt de vista, sempre. I ens hem quedat sense temps, però escolta, és que Guillem té una cosa preparada, que això no podem passar per alt. Abans de res, demane disculpes, perquè no he demanat permís, però és que, clar, sabent que sou d'ací, estem encantats amb zorra i voleu una versió en valencià, sí o no? Sí, una versió en valencià, però clar, aneu tan ocupats que l'han feta per vosaltres. No, l'has feta tu. No diguem en plural. A mi no m'instruïs que és tan bon. Plural majestàtic. No, Guille. Crec que vos han repartit ja la lletra, la veritat. Sí, vos animeu a cantar-la en karaoke de fons. Ho intentem. Vinga. Sí? Nosaltres vos podem acompanyar. No. Clar, és que estem a Benidorm, no? I la platja de què està feta? D'arena, que en valencià també és... Sorra! Sorra. Amb tots vosaltres... Canteu-la vosaltres, nosaltres vos acompanyem, que no m'ho la sabem. Amb tots vosaltres, Nebulosa, sorra! Jo demoscòpico. Sorra! Sorra! Guillem Lizard. Sorra! Sorra! Vens a la platja ple de sorra, en xancles, banyador i gorra, però no saps quina faena és espolsar tota l'arena. És comprensible que t'altere, ho sé, i la suor fa que s'apegue, ho sé. Ha venido a platges turquesa, tindràs arena en la compresa. Si vols posar-te moreno, dia de sol i pareo,
per a llevar-te les hores t'hauràs de sacsar més fort que un terratrèmol. Un dia després ja el cul tinc sorra, em toca el moño i que cau sorra. Eso és. Si faig visita a la veïna, li ho amplic tot de sorra fina. Vas a pixar i et trob la xorra, xorra, xorra. Els saco 3 quilos de sorra, sorra, sorra. Esta és la teua penitència. Dos dutxes i molta paciència. Última tornada. Si vols posar-te moreno, dia de sol i pareo. Per a llevar-te la sorra t'hauràs de sacsar més fort que un terratrèmol. Molt bé, Guillem. Per favor. Quin èxitàs. Moltes gràcies. Moltes gràcies per jugar amb nosaltres. Oficial. L'hem a fer l'oficial. Ara, ara parlem, que tinc una cosa que parlar amb tu. És la versió de la colla. Moltíssimes gràcies, però sobretot moltíssima sort per esta nit. Molta merda, com gràcies, es sol dir en el món de l'artisteu. I moltes gràcies. Molt agraïts de que ens hàgiu acompanyat. Gràcies. Nebulosa!